On són? És la pregunta que es fan milers de persones respecte als seus familiars morts durant la Guerra Civil Espanyola. Molts d'ells no s'ha sabut mai on els van enterrar. Amb una exposició a l'Espai Santa Caterina es vol donar a conèixer la feina d'exhumacions que s'han fet des de la mateixa Guerra Civil i fins ara. El que vol destacar l'exposició és que no és quelcom que s'estigui fent ara, obrir fosses comunes, sinó que és una cosa que se'n retira en el temps fins a arribar a la guerra. I et va explicant tots els diferents processos d'exhumacions que hi ha hagut i els motius pels quals s'han fet aquestes exhumacions, i tot això al final sí que s'exemplifica amb les tres famílies que ara estan buscant desapareguts a Catalunya. Algunes les han trobat, alguna altra no. Ferran Cabecerán, Marcos Andrés Latorre i Josep Agubeso són tres desapareguts als que les seves famílies van buscar després de la guerra. L'exposició mostra la documentació que els seus familiars van aportar per localitzar-los. Tot i això, no s'han pogut trobar les restes de tots. La mostra també permet entendre com es fa la recerca d'un desaparegut, com s'exhuma una fossa comuna i què passa amb les restes que s'identifiquen i les que no. Ara tenim l'experiència acumulada d'uns quants anys i tenim uns equips que funcionen molt bé, on participen historiadors, antropòlogues, arqueòlogues i genetistes, i això permet que cada cop siguin més exitoses aquestes intervencions, cada cop exhumem més cossos, podem reinhumar més cossos i, molt important, cada cop podem retornar més restes a les famílies, que és l'objectiu. L'exposició es podrà veure a l'Espai Santa Caterina de Girona fins al 30 de març.